Les reaccions per part dels sindicats no s'han fet esperar més d'un dia i tant Comissions Obreres com UGT han convocat una vaga general del sector públic per al pròxim 2 de juny i mobilitzacions a partir del 20 de maig. Ho han fet tot coincidint amb la reunió dels líders dels dos sindicats amb el president Zapatero a la Moncloa, que no ha estat capaç de convèncer-los sobre les mesures per reduir el dèficit, que inclouen la retallada dels sous dels funcionaris i la congelació de les pensions. No solo no nos han convencido, sino que nos han ratificado totalmente en nuestra oposición y rechazo al paquete de medidas. Vamos a defender con toda la convicción y con todos los medios a nuestro alcance los intereses de la gente que representamos. Els dos sindicats opinen que les mesures trenquen completament l'acord que havien ja assolit amb Zapatero i que posen en perill les negociacions pel que fa a la reforma laboral. A més, consideren injustes aquestes mesures perquè carreguen el pes de la situació econòmica sobre les espatlles dels més dèbils, pensionistes, dependents i funcionaris.